Vale, si tu ja veus que dus bé les mans i dus bé el contacte en les mans, en la boca del cavall, i el cavall està posat, pots dur una mà soles les riendes. Vale? Tot això pareix fàcil de com es col·loquen, però realment pues, té el seu truco. Sempre sol dur el cavall, si es té que dur en una mà, es du la mà de l'esquerra, perquè la dreta es deixa lliure per faenar. Si no sos on clavar-la, pues quan vas al galope te la poses així, si vas al pas o a lo millor al trote te la poses ahí, o vas com en el Capità Moro, param, param, pam, pam, saludant a la penya. La de coses que estic ensenyant ¿A que sí? la tonteria que no... Home, claro, Alcoyano es por el mundo, o per exemple, la mà per la garrotxa, per faenar, per qualsevol cosa. Però n'hi ha que tindre en compte com dus en una mà, perquè este ditet d'ací va acabar a l'esquerra al cavall i estos toques i va a la dreta. És un moviment actiu. Vamos, com si estigués jugant al joystick. El que passa és que sí que és veritat que el cavall té que estar posat com aquell que diu i tu també saber que hi tindrà un bocao que siga sensible com per poder-lo dur en una mà, perquè n'hi ha bocaos a lo millor o cavalls que no reaccionen tant a la boca, que es costa més. O sigui, que pegar tirons és superfotut. Claro, tirons ni uno. Vull dir, i simplement és tic-tic, un poquet ahí, tic-tic, un poquet allà, inclús apoyar el moviment en les cames, que és un altre vídeo que farem ara després. Queridos míos, adiós.